Com crear les pàgines d'avís legal, política de privacitat i política de galetes. Ho farem a través de l'extensió Protecció de dades RGPD. Anem a extensions Afegeix i cerquem el cercador d'extensions RGPD. Només ens cal una política de privacitat si venem productes o serveis a través de la nostra pàgina, però igualment si tenim formularis de contacte o sol·licitem dades de tercers, necessitarem aquesta política. Per tant, és aquesta d'aquí, extensió Protecció de dades RGPD, instal·lem ara i activem. Una vegada activada, ens surt la llista d'extensions instal·lades i anem a les opcions de l'extensió. El que hem de fer és omplir tots els camps que ens demana i així la pròpia extensió crearà aquestes pàgines d'avís legal, política de privacitat i política de galetes. Si és un web personal, posarem les nostres dades personals i si és un web d'empresa o entitat, posarem les dades de l'empresa o l'entitat. Hem d'omplir tots els camps. I si la nostra empresa està inscrita al registre mercantil, també hem d'omplir tots aquests camps. Després ens demana les dades del lloc web, el domini, el nom del lloc i sobretot és molt important clicar a crear les pàgines legals automàticament. Com que el nostre web és en català, el que hem de fer és editar l'enllaç de cada una de les pàgines i posar-lo en català. I si tenim intenció de posar un formulari de contacte o ja el tenim posat, hem de clicar al formulari de contacte existeix. El que fa és també fer un resum del propòsit del formulari. Si el volem canviar, podem canviar-lo. Aquí no posaríem res i si tenim un formulari d'inscripció al butlletí, també hauríem de clicar. El mateix pel propòsit del formulari de subscripció. I si tenim un formulari de contacte, el mateix, clicaríem aquí. La resta no cal tocar res i cliquem des dels canvis. Si ara anem a pàgines, totes les pàgines, veurem que ja s'han creat la pàgina d'avís legal, de política de galetes i política de privadesa. Com que WordPress ja ens donava una pàgina de política de privadesa de forma automàtica, aquesta la podem esborrar. Ara ens falta posar una extensió que creï un banner per avisar que tenim política de privacitat. Però igualment és recomanable posar aquestes 3 pàgines al menú del peu de pàgina perquè sempre estiguin visibles per als nostres usuaris. Com fer el menú del peu de pàgina? Anem a Aparença, Menús i creem un menú nou. Una vegada creat, hi afegim les pàgines de política de galetes, política de privadesa i avís legal. Les ordenem com nosaltres creiem oportú. I el que hem de fer és que mostri la ubicació del peu de pàgina. En aquest cas, pel tema que nosaltres tenim, és footer menú. Desem el menú. Ara, si anem a visitar la nostra pàgina, ja tenim al menú del peu de pàgina les 3 pàgines d'avís legal, política de privadesa i política de galetes.